Continuem per promoure la participació activa i constituir un autèntic lloc de trobada de la gent jove de Sant Just. Menció de qualitat al programa La Penya del Morro, presentat per Ràdio d'Esvern de Sant Just d'Esvern. En directe, des de Can Ginestar, comença La Penya del Morro. Molt bona tarda, Sant Just. Benvinguts al programa més escoltat de 5 a 7 de la tarda a Ràdio d'Esvern. Clar que és l'únic, també. La Penya del Morro, un programa amb molta penya i molt de morro. Recullen el premi, esperem que aguanti aquest escenari, 23 persones. En Jordi Domènech, director i presentador, i els col·laboradors Carme Bardoi, Sergi Pi, Àngel Cornejo, Sebas Elias, Eduard Benito, Eric Comà, Arnau Macià, Sergi Pont, Pau Albornà, Rafa Cano, Francesc Soler, David Ávila, Pau Marcos, Martí Martínez, Oriol Jiménez, Marc Ortega, Carlos Giacomelli, Xavi Roldán, Martí Figueres, Sergi Arrada, Gina Tosses i Eli Capdevila. Com en falti algun, els mato. Bé, bona tarda. Soc el Jordi Domènech, el presentador de La Penya del Morro. Sé que aquest és un dels moments més esperats d'aquesta gala, el discurs de menció de qualitat a programa de ràdio local. No, sí, ho he anat palpant. En primer lloc, volem agrair a Ràdio d'Esvern, l'emissora municipal de Sant Just, doncs la llibertat que ens ha donat tots aquests anys. Massa llibertat, potser? No sé, em pregunto. També en Antena Produccions, el Carles i l'Enric, jo especialment per haver-me contractat després d'haver-me acomiadat, tot un detall, de veritat, ha passat. Gràcies. I també vull agrair a tots els convidats que han passat durant els darrers mesos en aquesta temporada de La Penya del Morro, com per exemple tu mateix, Quim, moltes gràcies, al Toni Clapés, que veig per aquí, també als Oscars i més gent, perquè des de la ràdio local a vegades és difícil aconseguir aquestes entrevistes, per tant, moltes gràcies. I ja per acabar, vull agrair molt especialment a tots els col·laboradors que durant aquestes 3 temporades han passat pel programa, perquè sense ells ni el programa ni el premi hagués estat possible. O sigui que moltes gràcies, nois. Aquí teniu una mostra dels col·laboradors. Venen cada setmana perquè La Penya del Morro el fem cada tarda de 5 a 7 a Ràdio d'Esvern i són seccions setmanals. I res, acabo ja, acabem ja, vaig cap a casa. Gràcies. Bé, i després de les merescudes mencions de qualitat, mentre es retira aquesta gentada, ja segurament demà passat ja acabaran. Tranquils, no hi ha pressa, tenim tota la tarda.